What's wrong with this thing? Fucking Windows 98! Get Bill Gates in here! You told us Windows 98 would be faster and more efficient with better access to the internet! It is faster, but I really... Obrir el codi font de Windows a algunes administracions o governs per demostrar al món que en principi són una empresa que és lleial, que compleix les lleis i que van de bon rotllo. Quan fas un programa, primer l'has d'escriure. Això és el codi font. La política de les empreses és principalment amagar el codi font per protegir-se de la competència. Amb codi lliure no és així. Tu disposes del codi, pots modificar-lo al teu gust, pots compilar-lo i tenir el programa que tu realment desitges. El software lliure possibilita el fet de fer-hi modificacions per part de qualsevol, ja sigui un programador fent millores o bé un usuari fent una pàgina web o organitzant trobades de gent o formació o comunitats. Fa que el software passi a ser un organisme viu que cada dia a dia va evolucionant, en principi cap a un futur millor. El concepte de comunitat realment existeix, el que podríem denominar moviment per la creació d'un sistema operatiu totalment lliure. Després, una conseqüència immediata és la butxaca. Com pràcticament tot en GNU Linux és gratuït. D'entrada, una persona que es dediqui al tema d'internet té una opció molt vàlida en el sistema operatiu Linux i les aplicacions de codi obert. I sites tan coneguts com Google utilitzen tecnologia de codi obert i també Linux. El 360.net utilitza moltes tecnologies de codi obert i en algunes de les seves parts utilitza Linux de forma activa, com per exemple el webmail. A nivell d'usuaris, realment s'està notant que com a mínim ho proven. És imparable. No és una guerra, no hi ha bàndols, és a dir, tu pots oferir el millor dels dos mons, és a dir, aplicacions i productes de codi tancat de pagament i parts dels teus productes que siguin de codi obert perquè és més senzill, perquè tens més transparència i perquè és gratuït i t'interessa fer-ho així.